Gràcies. Ara us volem proposar un joc. En aquesta pantalla podreu veure noms de grans autors que formen part indiscutiblement de la història del teatre. Algunes de les millors veus de la nostra escena llegiran fragments de les seves obres. Us veieu amb un cor d'identificar-ne alguna? Amb tots vosaltres, 10 actrius i actors que estaran als escenaris aquesta temporada. Mercè Sampietro, Emma Vilarassau, Josep Maria Pou, Jordi Bosch, Carme Elias, Laura Hubert, Antonio Dexent, Joel Joan, Joan Pera, Jordi Buixaderes. Oh, benvolgudes germanes. La nostra vida encara no s'ha acabat. Seguirem vivint. La banda toca amb tanta alegria, amb tant goig, i sembla que si esperem una mica més, sabrem per què vivim, per què patim. La vida és dura. A molts de nosaltres ens sembla sòrdida i sense esperança. De totes maneres, hem de reconèixer que cada vegada es fa més clara i més suportable. Sembla que no és gaire lluny el dia que serà totalment lluminosa. Em sento vell, vell i acabat. Se'm tanquen els ulls de son. Ja no puc quedar-me tota la nit vigilant-la com feia abans. A més, no hauríem de fer-li cas. Som idiotes. És aquest verí que la devora, encara que mai l'havia vista tan ensorrada com avui. Què estàs dient? Has perdut el seny. No tens cap dret a marxar de casa. T'ho prohibeixo. D'ara en endavant no pots prohibir-me res. M'han dut tot el que és meu. De tu no em vull conservar res més. Ni ara, ni mai. És com un animal. Té els hàbits d'un animal. Menja com ells, es mou com ells. I hi ha fins i tot una cosa infrahumana, una cosa simiesca que l'envolta. Mils i mils d'anys han passat i encara és allà. Ell, Stanley Kowalski, supervivent de l'edat de pedra. Yo te calé desde el principio. A mí no conseguiste engañarme como un chino. Llegas aquí, rocías esto de polvo mágico, lo riegas de perfume, tapas la bombilla con un farolillo de papel y cataplón. Ya se ha convertido esto en Egipto y tú en la reina del Nilo. Sentadita en el trono y bebiéndote mis botellas. ¿Sabes lo que te digo? Escucha. Ja, ja, ja. ¿Me oyes? Ja, ja, ja. Les lletres t'ho diran. Són elles que m'han fet córrer darrere el risc. M'han captivat talment que sols per elles visc. Quantes, des de fa un mes, digues, me'n tens escrites. I cada cop més belles, plenes d'un amor sense parell. Déu meu, com t'estimo des del capvespre aquell que, amb veu desconeguda i sota el meu balcó, el teu cor vas obrir-me de tan bella faisó. T'estimo, em torno boig. M'ofego, no puc més. Duc el teu nom al cor, talment com si dugués un picarol, i com que em tremola una mica, constantment el teu nom sabessis com repica. Me'n recordo del que fas i del que faig. Per tu, saps? L'any passat, era el 12 de maig, tu vas sortir de casa amb un pentinat nou. En veure't em vaig dir, mira el sol com es mou. Has de treballar, Adam, treballar. No hi ha altre camí. Aquelles feixes t'esperen. Treballar i engendrar altres fills i altres filles. Amb treball menjaràs de la terra. Amb dolor infantaràs. És la llei, és la vida de vosaltres, els homes. No anem bé, Àngel. No anem gens bé. Tot això de la vida i de la mort, dels plaers i de les misèries i dels pecats i dels càstigs, és un camp perdut. No hi ha ordre, ni mesura, ni seny, ni justícia. Jo no demano el retorn al paradís, però sí un copet de mà.
Mentidera, fastigosa, repugnant filla de puta. Gelosa, gelosa de merda, que te n'anaves? Truja mentidera, si no li has tret els ulls de sobre. I abans has dit que et cau fatal, has dit no el suporto, aquest tio. I ara te'l menjaves amb els ulls. Mentidera, covarda, gossa fastigosa. Tant de bo una bufada de vent et llancés des d'aquí, t'esclatés contra el terra i et fes rebentar el cos amb 1000 bocins en la topada. Tot a tu, una explosió. Tot a tu, un nyap de membres esclafats. Mentidera inculta, curta inculta, porca sotèrica de merda. Acércate y huele mis vestidos. Acércate. A ver dónde encuentras un olor que no sea tuyo, que no sea de tu cuerpo. Me pones desnuda en mitad de la plaza y me escupes. Haz conmigo lo que quieras, soy tu mujer. Pero guárdate de poner nombre de varón sobre mis pechos. No soy yo quien lo pone. Lo pones tú con tu conducta y el pueblo lo empieza a decir. Cuando llega un corro, todos callan. Cuando voy a pesar la harina, todos callan. Y hasta de noche, en el campo, cuando me despierto, me parece que también se callan las ramas de los árboles. Passaré la rebella sol com un mussol, tant com es deuen haver mudat les nenes del poble per poder ballar amb mi. Jo, que m'havia flitat amb aigua de colònia i l'havia rentat a ella, ben polidet amb veno de pràvia, per deixar les titis del cul per terra com meloners esbarlats. Cago en ronda. Sou boig de tan gelós i no mereixeu pas l'amor que tinc per vos. Voldria saber com algú pot obligar-me a mentir baixament, a fingir, a disfressar-me. I per què? Si al sentir del meu cor amudat, jo no hauria de dir-vos-ho amb tota lleialtat. Prou sabeu que el meu punt flac quin és, i voleu enganyar-me amb mots tan falaguers. Però tant se val, segueixo el destí que em mena. Tota la vostra fe la vida m'encadena. Fins a la fi vull veure si encara tindreu cor, senyora, de trair-me i ferir-me de mort. Vostè no em pot treure el que m'ha ensenyat. Confessa que tinc una oïda més fina que la seva. A més, jo sé tractar la gent i vostè no. Ja veurà com me'n desempallego. D'entrada començaré anunciant a la premsa que aquella senyoreta presentada per vostè a l'alta societat no és sinó una florista ensinistrada pel seu mètode i que a la vegada ella pot ensenyar a qualsevol nena a presentar-se de la mateixa manera. Em trobes fred, insensible i egoista, oi? Molt bé, molt bé. Marxa amb la gent que tant t'agrada. Casa't amb un porc sentimental, amb un parell de llavis grossuts per besar-te i un bon parell de sabates per donar-te puntades de peu. Si no saps apreciar el que tens, val més que tinguis el que sàpigues apreciar.